cerrada que es diu El crack financer i cinema, una història d'amor, es pretenen llançar una sèrie de preguntes com quina relació s'estableix entre el cinema i la crisi financera, quins interessos hi ha darrere d'aquesta relació i per què un tema que podria ser tan interessant per a qualsevol pel·lícula sempre es tracta d'una manera molt global i poc clara o amb arguments abstractes sense buscant culpables concrets i sense centrar-se en el problema que seria el sistema. I aquestes preguntes ens intentaran contestar els ponents Lluís Su, que és membre d'Enlluita i redactor del diari, i Miguel García, que és crític de cinema de la revista Lumière. Aquí agraïm molt que estigui aquí perquè havia de venir un altre ponent, però per problemes de salut no ha pogut venir i a últim moment l'hem avisat i ha fet l'esforç de venir. Doncs començarà amb la xerrada, que durarà 25 minuts per ponent, després es farà un debat de 30 minuts i finalment faran les conclusions 10 minuts per ponent. Començarà Miguel García i després Lluís Su. Doncs quan vulgueu podeu començar. Gràcies. Bueno, primero un mensaje de Ignasi Franz, que no ha podido venir y que se disculpa mucho, le hubiera encantado poder hacer la charla, pero está muy enfermo y bueno, que un saludo de su parte. Y comienzo, me gustaría comenzar hablando de el cine como elemento cultural dentro de nuestra sociedad. Hay una censura muy importante, aunque parezca que vivimos en un mercado muy libre, pero existe una censura importante en el mundo del cine, específicamente del cine más minoritario, que es muy difícil que llegue. Hay toda una red dentro de la distribución y la exhibición de cine que hace que solamente esté disponible para su visionado un cierto tipo de cine, que es el cine que tiene un apoyo específico de productoras, de redes, de distribución. Hay una práctica que en teoría debería ser ilegal y que se hace la vista gorda. Y bueno, yo creo que para comenzar está bien que os la comente. Las grandes producciones de Hollywood y que tienen un poder financiero muy grande detrás, como puede ser Fox o Warner Bros., es decir, las grandes multinacionales que apoyan el cine de Hollywood fuerte, tienen esta práctica que consiste en obligar a los cines a proyectar películas que de otra manera no se verían. Un ejemplo muy claro. Si Marvel, por ejemplo, quiere venderle a un cine Los Vengadores, que sabe que es una película que va a triunfar y que le va a dar muchísimo dinero, obliga a que haya tres películas más que se venden y que se exhiban obligatoriamente. Es decir, como veis, esto es una especie de presión de la exhibición y la distribución de cine que hace que solamente veamos un cierto tipo de cine, que es el que esta gente apoya. Entonces, cuando hablamos del cine y cómo refleja la crisis, habría que ver primero qué tipo de cine nos llega que pueda hablar de la crisis y qué tipo de cine habla a lo mejor de la crisis y no nos puede llegar. Lo digo porque yo me especializo sobre todo en cines minoritarios, en cines muy independientes, que a lo mejor pueden hacerlo dos o tres personas, y que cada vez es más difícil, no ya que se estrenen, porque eso se da por perdido, que se pueda estrenar en Barcelona, por ejemplo, sino que se conozca. Hay tantísimas películas y hay tantísimo material, incluso en YouTube, que no se puede conocer este cierto tipo de cine que se hace desde una perspectiva más de guerrilla o desde una producción de dos o tres personas. Entonces, claro, eso hace que el cine que habla de la crisis sea un cierto tipo de cine. Al tener tan cerrada la llegada a este cine, solamente vemos, pues si pensamos en el cine que ha podido hablar de la crisis, cuatro películas, cinco películas de cine que se haya estrenado o que se pueda conocer más o menos, que es lo que me interesa. Ver cómo el cine comercial de alguna manera ha tenido que rendirse a la evidencia y empezar a hablar de esto. Me gustaría contraponer esta idea con, por ejemplo, el 11S y cómo, aunque también tardó bastante en llegar el 11 de septiembre las consecuencias al cine comercial, sí se han hecho bastantes películas que han tratado de una manera sea directa o sea, digamos, sus repercusiones o sus consecuencias el 11 de septiembre.
¿Qué pasa con la crisis capitalista? Pues que se une mucho a, cómo ha empezado. De alguna manera es una contradicción que un cine que necesita, para que lo podamos ver, el apoyo de redes de distribución capital, no ya capitalistas, sino multinacionales. Tres cuartas partes del cine que se puede estrenar en Barcelona en este mes, tres cuartas partes han venido de una multinacional, y quizá el resto, del resto un 20% eran de grandes empresas de cine europeo, y a lo mejor un 5% han sido ideas de grupos sin apoyo. Entonces, claro, ese 5% ya es muy pequeño, y además tiene una cosa, que es que tampoco ha podido ver todo el cine que se ha hecho antes y no tiene una base. El cine que hoy en día se puede hacer desde un punto de vista alternativo, que trata de la crisis, tiene la falta de base de que no se ha podido ver todo el cine que ha hablado en los 70, en los 80, en los 90, de otras crisis o de otros enfrentamientos contra el sistema, ya ha sido censurado. Ya ha habido una censura económica, capitalista y global que ha permitido, que ha impedido que la gente que hoy en día quisiera hacer una película en YouTube con amigos o con una cámara de vídeo suya, con tres amigos que quieran tratar el tema y que piensen, yo estoy libre completamente porque lo hago en mi casa con dos o tres personas. También tenemos que tener en cuenta que le falta, digamos, el lenguaje que nos han impedido, al que nos han impedido acceder y aprender. Le falta el lenguaje de muchas obras que, por no tener el apoyo de distribución y de exhibición, se han hecho en los 70, en los 80, en los 90, y que muy poca gente conoce, y que podrían dar, de alguna manera, un nuevo lenguaje para hablar de alternativas, de referencias de un mundo, de otro tipo de mundo, y que de otro tipo de cine, y de otro tipo de crítica, y de otro tipo de enfrentamiento con esta realidad que parece la única, y que falta ese lenguaje. Y para mí eso es muy interesante tenerlo en cuenta también, tener en cuenta que incluso saltando toda esta presión, sigue habiendo una censura que impide articular correctamente nuevos lenguajes, nuevas perspectivas. ¿Por qué? Porque incluso si cualquiera de nosotros quisiera hacer una película, nosotros hemos estado educados en un cine, que es el cine en el que nos han educado, que es el cine de, sobre todo, norteamericano, el cine quizá europeo, pero que sigue conductas o lenguajes o estructuras norteamericanas, de cine hollywoodiense, y que es muy difícil. Si alguno seguramente de nosotros haya visto otro tipo de cine, pero aún así, si esa especialización en la que nos hemos interesado en otro tipo de forma de ver el mundo a través del cine, ya ha llegado después de que nos hayan enseñado un abecedario, que es el abecedario del cine hecho en multinacionales y el punto de vista de la multinacional y de Warner Brothers y de Fox y de Columbia. Y no digo que esto sea, no quiero ser nada pesimista, es simplemente que para poder responder, primero tenemos que darnos cuenta de cuáles son quizá nuestras debilidades y hacer la fuerza y tenerlas en cuenta. Bien, y ahora me gustaría hablar de cómo desde dentro de este cine se ha llegado, de cómo lo que nos ha podido llegar, qué refleja las películas que sí se han podido estrenar, o qué refleja lo que se ha hecho desde dentro. Y a mí me gustaría, en este sentido, recordaros una película que seguramente esta sí la conozcáis, que es 12 hombres sin piedad, o la obra de teatro, en el que se hablaba del sistema judicial norteamericano, una especie de metáfora del sistema judicial. Y recordad que la película en realidad consistía en un juicio en el que había 11 personas que querían condenar al inmigrante al que habían acusado de asesinato, y una sola empezaba a mirar defectos, empezaba a decir, bueno, aquí el fiscal quizás se ha equivocado, aquí esta prueba quizás no era tanto, y poco a poco, si recordáis, poco a poco consigue convencer a todos. Esto me parece un ejemplo bastante interesante de cómo el cine estadounidense, el cine comercial, cómo se plantea siempre la situación. Es decir, puede presentar una crítica, como había en esta película, una crítica del sistema judicial, que quizá, donde quizá hay fiscales que cometen errores, o donde quizá hay
un prejuicio frente al acusado porque era inmigrante, etcétera, pero siempre habrá una manera de que al final la cosa se resuelva y la justicia se llegue al final. ¿Y cómo? Al final es un final feliz, pero ¿cómo se ha llegado ahí? A través de la acción individual, a través de la acción de una persona que despierta y que de alguna manera convence al resto. No estoy criticando precisamente esta perspectiva, porque lo mismo la acción individual de un neoliberal o la acción individual de Martin Luther King o de Mahatma Gandhi no se puede comparar y no hay nada de malo en este punto de vista. El problema es que es el único punto de vista. El único punto de vista que va a plantear el cine norteamericano, es decir, quizá hay un fallo, se resolverá, porque tarde o temprano lo resolveremos, y será a través de la acción individual. Esto es la gran y la amplia mayoría del cine, de cómo trata un momento de crisis o un momento de fallo sistémico, va a ser a través de una persona que despierta y despierta a los demás. Este es el punto de vista. Y me gustaría compararlo con un profesor que tuve, que era especialista en cine soviético, y comparaba esto, este tipo de individualismo tan presente en el cine estadounidense, con el cine soviético, que donde la sorpresa venía de la primera vez que un cineasta ruso utilizó un plano subjetivo. En el cine, un plano subjetivo sería aquel que representa la mirada de un personaje. Es decir, si aquí ponemos una cámara y os veo a vosotros, ese plano sería un plano subjetivo de mí mismo, ¿no? Esa sería la explicación. Bueno, la primera vez que esto se hizo en el cine soviético fue una explosión. Fue más que si se hubieran insultado a Stalin o a Lenin. Fue la gran revolución, fue el momento en el que a esta persona ya le quitaron la cámara y le dijeron no puedes seguir haciendo cine. En el que alguien puso el punto de vista de un solo individuo. Porque claro, esto en un régimen soviético no podía existir. Esto, si le damos completamente la vuelta, sería lo que pasa en el cine norteamericano contemporáneo. Si pensáis en todas las películas que de una manera narrativa han planteado, por ejemplo, una multinacional que quiere comprar tierras de un pueblo y quiere reventar todo el suelo y para el beneficio económico, ¿cómo se ha hecho? ¿Cómo se ha dicho, esto es un problema quizá, puede que sea un problema que se quiera encargar el suelo, pero cómo se va a resolver? Igual que en 12 hombres sin piedad, quizá hay fallos en el sistema jurídico, pero ¿cómo se resuelve? Si pensáis, siempre se resuelve porque hay un hombre del pueblo que consigue convencer a todos de que no hay que luchar, de que intenta despertar a todos, o en el caso de una película que se ha estrenado ayer mismo, que se llama La Tierra Prometida, donde Matt Damon, ni más ni menos, pues es el responsable de una multinacional que llega a un pueblo y que precisamente una práctica que está bastante actualidad, como es el fracking, pues intenta para la multinacional cargarse todo el suelo de la gente. ¿Y cómo hacen para resolver esta especie de dilema o de problema que tiene la sociedad norteamericana? Pues Matt Damon, al conocer a la gente del pueblo, se queda muy contento y poco a poco despierta y se da cuenta de que está muy mal y se vuelve contra la multinacional y al final no se sabe muy bien qué va a pasar porque seguramente mandarán a otro, ¿no? Pero este es el tipo de soluciones. Si os dais cuenta, es ese tipo de vamos a dar una especie de solución desde el marco teórico o desde el marco sistémico que nosotros pensamos, que es el de la acción individual, siempre tiene que venir de ahí, y que si alguna vez esa acción individual consigue consecuencias será a través de, digamos, despertar a cada uno de, por ejemplo, los miembros de una multinacional, habría que convencerlos uno por uno y mandarlos al pueblo para que al final no abran todo el suelo y no se carguen la naturaleza del sitio. Entonces, desde este punto de vista, todo el cine que ha tratado de manera directa y muy lentamente, fijaos que desde 2008 se han hecho muy pocas películas y sobre todo se ha tenido muy poco en cuenta la repercusión al ser humano, al proletario, a la comunidad. No sea en una película que no trate directamente el tema, no, apenas hay referencias a esto, quizá un par de anécdotas a lo mejor, pero digamos todo el cambio que han tenido nuestras vidas
en estos 4 años se han visto muy poco reflejados en el cine comercial y se han hecho pocas también, ni siquiera pocas incursiones directas. Y voy a hablar de unas cuantas películas y de rápidamente y de cómo esto se ha tratado en películas comerciales que han podido llegar, incluso que se han estrenado aquí. La primera sería Malas Noticias, que se llamó Too Big to Fail, que es el título original. Es para la HBO, una película, un telefilme para la HBO, donde la idea, o sea, el protagonista era el presidente de la Reserva Federal. Era una especie de docudrama del presidente de la Reserva Federal y de cómo Estados Unidos se debatía con el intervencionismo del rescate bancario, del rescate de dinero público a los bancos y a las empresas que necesitaban el bailout, el rescate y la inyección de dinero público. Esto en Estados Unidos era bastante polémico, incluso más que aquí. En ese sentido, en Europa la idea del rescate ha sido bastante menos polémica. En Estados Unidos, donde hay una tradición liberal tan fuerte que de alguna manera casi desde la derecha hacían que hubiera muchas voces en contra de un rescate y del intervencionismo del Estado en la política económica. Fijaos que esto es siempre desde la derecha, ¿eh? No puede ser, si se hunde la empresa, no se puede hundir el Estado, que se hunda la empresa, que fracase, pero nunca el Estado puede inmiscuirse en la regulación económica. Esta sería la excusa de la derecha o el obstáculo de la derecha al rescate bancario que nosotros desde la izquierda podríamos haber atacado. Y esta película es interesante porque de alguna manera pone al presidente de la Reserva Federal como héroe, como un outsider total que se rebela contra el sistema de la desregularización, de la no intervención estatal en el capitalismo. Él es una especie de Robin Hood que le da dinero a la banca cargándose completamente el sistema de valores norteamericano. Esta es Too Big to Fail, ese es de alguna manera el argumento de la película, donde es un Robin Hood que dice: voy a coger dinero del Estado y voy a salvar al banco y voy a hacer lo que nunca se ha hecho. Más que Robin Hood, igual sería un Butch Cassidy o una especie de forajido que va contra el sistema. Y esa sería la perversión que plantea Too Big to Fail. Es el Estado cubriendo con dinero público los agujeros contables y se plantea de alguna manera la reacción en contra de este rescate desde la derecha siempre, desde los libertarios que se oponen completamente. Entonces, fijaos, si hay alguna resistencia a la visión única, al pensamiento único que se impone desde la multinacional, viene desde la derecha al final. Viene desde, esto no se puede tocar, nunca se podrá regular. En ningún momento en esta película se plantean, por ejemplo, ayudar con dinero público a los bancos a cambio de una, no digo una nacionalización, pero de una especie de contrato, de una nacionalización parcial, de no nacionalizar solamente pérdidas, sino también si de alguna manera este banco llega a dar ganancia, que también se devuelva. Al final de la película, este dinero se entrega sin ningún, como fue en la realidad, sin ninguna contraprestación. Simplemente sois demasiado grandes para fracasar, too big to fail, y os vamos a dar el dinero. Esa sería una de las primeras películas que trató el tema de la crisis y desde ese punto de vista. Por eso quería comenzar con el tema de la unicidad del discurso, tanto desde un punto de vista censurador, económico, del mercado capitalista, como desde un punto de vista ya de marco teórico, de marco de pensamiento. Es decir, es muy difícil salir de aquí. Si se da alguna alternativa, será alguna alternativa dentro del punto de vista y del sistema que ya hay, o desde, como hemos visto, de la derecha. Otra película era Margin Call, que
que es bastante interesante. Estamos siempre en películas que tratan directamente el tema de la crisis de una manera casi de, como un docudrama, como una reconstrucción de los hechos, una perspectiva historicista del tema. Margin Call planteaba este retrato desde un punto de vista de la estupidez, así de fácil, de hemos tenido problemas porque simplemente porque había presidentes de bancos que no sabían leer un gráfico, que en la película, por ejemplo, el presidente de un banco le dice a su asesor, me tienes que explicar esta situación como si yo fuera un bebé o un golden retriever. Es de alguna manera igual que en las películas que comentamos, donde sí, hay un problema, pero vamos a hacer que este problema sea fácilmente solucionable dentro de nuestra estructura. Es decir, este sistema no tenía nada de malo, simplemente hemos puesto a gente que tenía un coeficiente intelectual como un sello de correos y entonces no se ha podido hacer bien, pero era por esto. Era porque de alguna manera en el sistema había que cambiar a los dirigentes, había que despertar. En esta película, por ejemplo, apenas se tiene en cuenta todas las voces que desde antes de 2008 se estaban protestando contra la burbuja inmobiliaria, por ejemplo, contra los créditos basura. En esta película, que se llama Margin Call, como una llamada que se deja al margen, plantea que realmente en el 2008 de repente la gente se despertó de la pesadilla y dijo, se despertó como en una pesadilla, o más bien despertó a la pesadilla y dijo, uy, una crisis. Qué sorpresa. Y venía como esto, como una llamada que se deja al margen siempre y que de repente se coge el teléfono, oye, que viene la crisis. ¿Y cuál es el motivo? Nunca será el motivo que, por ejemplo, el capitalismo y el capitalismo sobre todo neoliberal que hay allí, totalmente fuerte y salvaje y que se importó ya desgraciadamente en Europa. Nunca será el problema. Será el problema que a lo mejor hemos puesto a gente en el poder que no lo ha hecho bien. Simplemente lo cambiamos y ya está. Entonces este sería Margin Call. Luego hay películas como Cosmópolis, por ejemplo, donde un cineasta que viene del mundo alternativo como David Cronenberg lo que hace es rescatar una novela escrita en otra crisis, que sería la crisis de la .com de principio de la década, y la adapta, digamos, al futuro y hace una especie de contraste con la crisis del 2008. Una película que, claro, se plantea en el futuro, no trata directamente el tema de la crisis, sino de una crisis que no se sabe cuál es, que es la crisis del capitalismo y que a la vez tiene la buena idea de alguna manera plantear nuevas estrategias como esto de plantear que en el futuro seguirá habiendo crisis y tiene también el problema de que no entra de lleno sino que de una manera mucho más experimental y hablando de cosas de temas más abstractos puede perderse, quizá, y faltarle el pragmatismo y la practicidad de hablar directamente del problema que existe hoy en día. Bueno, y ya para concluir, me gustaría seguir con este tema y para cerrar, el tema de la ciencia ficción y de la proyección en el futuro, de la distopía, que es como muchas veces se ha tenido que salir del gran problema que es venimos de dinero multinacionales y dinero capitalista y no podemos hablar, no podemos morder la mano que nos da de comer. Entonces muchas veces se tiene que hablar de la distopía, de proyectar, como hace David Cronenberg en Cosmópolis, proyectar esta crisis en un futuro e intentar de alguna manera así, como en contrabando, deslizar ideas contraculturales o ideas que van contra el sistema. Y solamente quiero dejaros con esta idea, esta especie de contradicción, en que las únicas películas que tratan, no de una manera directa, como hemos visto un poco capciosa el tema de la crisis, sino que habla de las consecuencias
y de las repercusiones que ha podido tener y de un cambio de paradigma quizá en el ciudadano medio, las únicas películas que han podido plantear este cambio de paradigma han sido películas de ciencia ficción, como esta de Cosmópolis, ciencia ficción abstracta, como In Time, que hablaba de la presión del dinero en la vida del trabajador, pero en el 2080, no me acuerdo, en el futuro lejano, donde en vez de dinero lo que te daban era horas de vida, y cada vez que ibas a trabajar lo que te daban era 8 horas más de vida, o 10 horas más de vida, o tú podías gastar horas de vida en comida, o horas de vida en un piso. Esta manera deslizada de mostrar la realidad es la única que ha podido llegar desde un punto de vista no frontal. La ciencia ficción, o bien comedias locas, o bien siempre han tenido que, a través del género y de una especie de distopía o de visión lateral, mostrar cómo estas repercusiones han llegado al ciudadano, nunca de una forma directa. Como digo, In Time en la ciencia ficción, incluso el remake de Desafío Total, donde había una especie de trabajador alienado que para luchar contra el sistema lo que hacía era romper el transporte que llevaba a la gente al trabajo, es decir, el trabajo sigue existiendo y sigue alienando al individuo, y en Desafío Total, en una película que sí trata el tema desde la ciencia ficción, la respuesta es cargarse el metro que te lleva al trabajo. Incluso así, incluso en esta manera de contrabando, de meter ideas de alguna manera subversivas, como decía al principio, como el lenguaje es el que es y el que se ha aprendido siempre, incluso cuando se intenta de manera subrepticia de usar ideas que van fuera del sistema, al final siempre lleva a eso. Vamos a meter en una película de ciencia ficción futurista la idea de que quizá el trabajo aliena, pero toda la película va a ir de alguien que lucha contra esta alienación, pero ¿qué va a hacer al final? Romper el metro que lleva al trabajo. Y de alguna manera ese sería un buen resumen de cómo el cine comercial ha tratado el tema de la crisis. Es decir, bien reflejando frontalmente, pero a su manera, dentro de sus esquemas mentales, o de sus esquemas sociales, o de sus esquemas sistémicos, o bien utilizando ideas quizá en teoría más radicales, pero que a la vez están cortadas desde el principio porque falta esta especie de lenguaje, esta alternativa y estas posibilidades que vayan más allá de las películas y del lenguaje cinematográfico que conocemos. Ara és el torn de Lluís. Sí, jo, bueno, he estat abans parlant amb Miguel, no?, sobre totes aquestes pel·lícules que s'han anat produint durant aquesta crisi, no?, i havíem coincidit en que el marc en el qual es produeix és un element fonamental per explicar per què aquestes pel·lícules no són tan crítiques com desitjarien. No? Ella explica molt bé, no?, el marc de la indústria del cinema, no? Jo també m'agradaria inserir aquesta indústria del cinema dins, no?, del context del sistema capitalista, no?, perquè al cap i a la fi la indústria del cine és com qualsevol altra empresa més sota el capitalisme, que el que busca en primer lloc és els beneficis. No? Jo crec que també les empreses, quan un posa un Decathlon, posa un Ikea, no només estan buscant treure beneficis d'aquella empresa, sinó al mateix temps està d'alguna manera construint una ideologia que legitimi aquesta apropiació de la plusvàlua que generen els treballadors. No? Quan, per exemple, la gent va treballar i d'alguna manera la majoria, jo crec que pensa que està rebent un salari just, un salari igual al treball que dona, no? Això és un triomf del capitalisme, no? És una idea que sustenta el funcionament del capitalisme, no? I també altres idees, no?, que ajuden a l'explotació, idees com la competitivitat, l'individualisme, etc. etc. No? Jo crec que això, bueno, parlant de la indústria del cinema, és una indústria que busca beneficis, però que té la particularitat que la indústria consisteix en la promoció d'idees, d'il·lusions. No?
jo crec que també no s'han de caure de que la indústria el que es fa és estar dient tot mentides, no? I estar totalment enganyat, no sé si, no? Com una mica ha explicat Miguel, jo crec que l'important de la indústria que crea il·lusions, com bons il·lusionistes, no és només el que ensenyen, sinó també la seva capacitat d'amagar-nos altres coses, no? Una mà ens distreuen i ens miren, mireu per aquí, però si no estàs molt atent, amaguen altres coses, no? Jo crec que, no sé, fins i tot, si parlem d'algun cinema d'esquerres, no, que podríem considerar d'esquerres, a Hollywood, no? Com per exemple, moltes pel·lícules que han qüestionat, per exemple, el de George Clooney, no? O el propi, la gent, bueno, el cercle de George Clooney, que han qüestionat la guerra, conforme anava a ser més impopular la guerra als Estats Units, no? Han qüestionat la guerra, però que, per exemple, no han qüestionat la imatge que tenen la gran majoria d'Occident de la gent àrab, no? Han caigut en clichés orientalistes, com diria Eduard Said, i no és que si, bueno, sí que hi ha institucions que promouen aquestes idees, diguem-ne, sobre les àrabs, uns estereotips molt determinats, no? Però també és una corrent que es fa com inconscient i encara que sigui ben intencionat, aquelles pel·lícules contra la guerra acaba promocionant aquests estereotips sobre la gent àrab, no? El mateix es pot parlar d'altres pel·lícules, no? Per exemple, la que havies de comentar, no? La de La Terra Promesa, és una pel·lícula contra el fracking. I el fracking és, d'alguna manera, entre cometes, el futur de la indústria del petroli. I que una pel·lícula comercial s'enfronti, entre cometes, al fracking, bueno, està molt bé, podríem dir que és una pel·lícula d'esquerra, però també l'objectiu i la solució que ell proposa contra el fracking és una persona batallant, no? D'alguna manera, hi ha aquests clarobscurs, no? De totes formes, jo tampoc voldria que la gent sortís aquell sense ganes d'anar al cinema. A mi m'agrada el cinema, jo no soc un expert en cinema, però m'agrada el cinema. Jo sí que penso que hi ha moltíssimes pel·lícules, no? A mi, ara diré algunes, que a mi personalment, no? M'han fet ser una persona d'esquerres i que ha tingut ganes de canviar aquest món, no? No sé, pel·lícules com Matar un Ruiseñor, no sé, és una pel·lícula que d'alguna manera a la gent pues, li fa ser antiracista. Hi ha una pel·lícula antibelicista que a mi m'agrada molt però que igual no serà molt coneguda, que es diu I Johnny cogió su fusil, no? Que va de les conseqüències de la Primera Guerra Mundial, una pel·lícula molt impactant i per a mi una de les millors crítiques a la guerra, no? O altres pel·lícules també que estan poc molt conegudes com La sal de la tierra, no? que són molt interessants, no? Llavors, jo crec que, bueno, les crítiques aquestes que feien al cinema són totes certes, però també el cinema, algunes pel·lícules de cinema ha ajudat a crear consciència, no? Jo crec que hem de veure que no és només una qüestió d'autoria, d'autor en cinema autogràfic, sinó que també és una qüestió, diguem-ne, de context. Jo no crec en la idea d'aquest autor geni autònom de la societat, sinó que la societat en la qual es viu condiciona molt, no? El cinema que puguis crear o puguis veure, no? Per a mi, bueno, hi ha molt de cinema que intenta batallar contra, bueno, diferents idees dominants, ja sabem dir el racisme, la guerra, no? Però al final no acaba, no? De qüestionar el sistema per si mateix, no? D'alguna manera estem en una crisi enorme i estem pensant com és que no hi ha un cinema que impugni el sistema en la seva totalitat, no? Jo crec que no hem de caure en el mecanicisme de pensar que pel fet de que hi ha una crisi molt gran hi haurà un cinema contestatari netament revolucionari, no? Això no té per què passar així i jo crec que un element que ens falta i crec que sí que hem vist en el passat, un element que ens falta són moviments de masses revolucionaris que qüestionin, no? aquest sistema. De moment sabem que el sistema està en fallida, però no hi ha un moviment, no? Que proposi unes alternatives o que vagi a acabar amb aquest sistema, no? Jo crec que també, bueno, connectant una miqueta amb el que comentaves, no? Del cinema que s'està fent avui en dia, li manca totes les lectures de cinema alternatiu dels 70, 60,
No, jo vaig aprofitar que el mes que ve es faran 55 anys de maig 68, no? Per parlar una miqueta del cinema militant, no? El cinema militant que es va fer al maig 68 a França durant aquell mes i durant després anys posteriors. El maig 68 va ser una revolta de masses, no només estudiantil, va començar d'estudiants, però després es va connectar amb la lluita de la classe treballadora i va desembocar en vagues que no s'havia vist mai en la història d'Europa, no? Unes vagues enormes que van arribar a fer que el president de la República hagués de marxar del país. Fins ahir va arribar la cosa, no? Llavors, al calor d'aquesta mobilització de masses, no? La societat es va radicalitzar molt i va arribar a tots els àmbits de la societat. I un d'ells va ser la cultura i, en aquest cas, el cinema. Es van passar d'autoria individual, molts van qüestionar l'autoria individual, a començar a fer cinema col·lectiu en grups, no? Per exemple, un parell d'ells va ser Zinga Bertov, en el qual el més conegut és Jean-Luc Godard, i un altre grup que és el Medvedniki, liderat per Chris Meke, que va fer un cinema, cinema diferent, que va trencar el cinema tradicional. Per dir-lo una miqueta en les paraules d'un crític de cinema, de Callers del Cinema, diu que que el cinema de maig 68 consistia en sortir a estudi i deixar-se afectar per les influències de carrer, com allò de trobades, espai d'imprevist, medi ambient de la política, trencant circuits autorreferencials on res passa, l'art per artistes, la filosofia per filòsof, els especialistes que es decideixen a especialistes, i submergir-se en un moviment que desordena i desafia esquemes a priori, l'essència de la història, les representacions ideals idealitzades d'allò que succeeix, inserir la creació cinematogràfica en la societat, trobar-se i acompanyar processos col·lectius, preguntar per la vida quotidiana, qüestionar-se així la pròpia funció del cinema i del cineasta com a simple creador d'obres destinades a una contemplació passiva. Perdó que tinc la boca seca i estic fent unes sèries molt rares. En aquest context de lluites massives i de vagues de milions de treballadors, moltes d'aquestes pel·lícules tenien lloc a fàbriques que estaven en vaga durant moltíssim temps, setmanes, no? Llavors, en aquestes fàbriques, grups com el Medvedniki, no buscaven fer quasi cinema, saps, de va l'autor, el creador, i retrata aquella lluita sota el seu guió, sota els seus criteris, no? D'alguna manera, ells, en contacte amb els treballadors, van evolucionar aquesta visió cap a una visió, diguem-ne, bastant diferent. No? El grup pensava que si els treballadors podien autoorganitzar la lluita, per què no podien autoorganitzar la seva pròpia imatge, la seva pròpia forma d'expressió? No? Llavors, es va passar la idea de l'autoemancipació de la classe treballadora, va lligar amb l'autoemancipació cinematogràfica, no? Ideològica. Un dels murals que surt a una pel·lícula una de les pel·lícules que millor il·lustra aquest cinema, que es diu Classe de Lute, ho expressava de la seva manera, deia: el cinema és una tècnica nascuda d'una ciència i posada al servei d'una voluntat, la voluntat dels treballadors d'alliberar-se. Llavors, aquest era un cinema molt diferent, com deia abans, que trencava en el contingut i en la forma tradicional de fer cinema. Creava un discurs i una retòrica nova, no? Era rupturista i experimental. El problema que va tenir aquest cinema, bàsicament, és que estava lligat molt a un canvi revolucionari, a un moviment de masses, que sense el seu èxit, sense les seves victòries i sense els canvis profunds que hauria portat, no? Al final es va acabar condenant en un cinema per a un públic minoritari especialista, no? I al final va acabar soterrat, no? Sota les runes del cinema i ja ningú va poder tornar a revisitar-lo. No? Jo crec que aquesta dinàmica, aquesta reacció entre el cinema i els moviments socials també es veu, també serveix per a altres manifestacions artístiques i culturals. No? Parlaré de l'exemple de la Revolució Russa, no? Que abans has parlat d'allò de com a
la imatge espejada, no, d'Estats Units, jo matitzaria, perquè jo crec que els primers anys de la Revolució Russa, abans de l'estalinisme, no, no, jo crec que sí que es respirava un aire de llibertat molt més gran. No? Jo no crec que, no sé, no imagino aquella, que poguera haver aquella censura. No? Durant la Revolució Russa va haver-hi, bueno, canvis molt profunds en la societat. No? Des de la sexualitat fins a la relació amb el camp, les relacions, bueno, les nacionalitats oprimides, i també, sobretot, va revolucionar el que és el treball, saps? La gent ja no estava, treballant per a un cap que li deia el que havia de fer, el que havia de cobrar i com havia de fer-lo, sinó que ells mateixos organitzaven la producció i la distribució dels béns que es generaven. Aquests canvis van inspirar una corrent que es diu constructivisme rus, que és una corrent que va abastar diferents disciplines, des de la pintura fins a la moda, no? Buscant un model així antiburgès, igualitari, proletari, també li deien. No? Alemanya, que es va contagiar la revolució en 1919, no? Això també va donar lloc a una escola molt curiosa que es diu l'escola Bauhaus, no sé si la coneixeu, segurament sí. Bueno, és un moviment que comença pel disseny de mobles, passa a l'arquitectura i després teoritza sobre el disseny de tots els elements de la vida quotidiana, de l'espai urbà. No? L'objectiu de l'escola de Bauhaus bàsicament era trencar amb el classisme que imperava en tots els dissenys, ja sigui d'edificis, de mobles, de l'urbanisme, etc. etc. Ells van proposar fer un disseny racional i funcional per facilitar la vida quotidiana de tothom. I la veritat és que, bueno, van tenir bastant d'èxit. De fet, la gran part de l'arquitectura moderna d'avui en dia es basa en postulats de l'escola Bauhaus. El que passa és que per les seves idees comunistes, bueno, els nazis es van perseguir i van haver de marxar a Alemanya. No? Abans comentava que a Rússia, no, els artistes del constructivisme buscaven, pues, un art proletari. No? I fins i tot van arribar a demanar un posicionament sobre aquest art al Partit Bolxevic, no? Perquè buscaven també, bueno, doncs, ells estaven en constant exploració i demanaven al partit que estava, entre cometes, diguem-ne, liderant, bueno, sí, estava liderant la lluita, doncs, que s'orientés, no? Bueno, i per a mi, bueno, va haver diferent gent del Partit Bolxevic que va donar diferents respostes, però per a mi una de les que més m'agrada és la de Trotsky. No? Trotsky diu: termes com literatura proletària o cultura proletària són termes perillosos perquè redueixen artificialment el futur cultural al marc estret del present, perquè falsegen les perspectives i cultiven de forma perillosa la rodància dels petits cercles. Ell postulava que no es pot crear una cultura de classe a esquenes de la classe. Ara bé, per edificar una cultura en cooperació amb la classe és necessari construir socialisme, o almenys les seves grans línies. Per aquesta via, les característiques de classe de la societat aniran minvant poc a poc a zero, en proporció directa als èxits de la revolució. Diu: el socialisme és alliberador en el sentit que és un mitjà provisional per desbrollar la via i sentar les bases d'una societat sense classes i d'una cultura basada en la solidaritat. Aquí Trotsky bàsicament el que fa és una apel·lació a dir, conforme vagi avançant la revolució, pues, anirà avançant una cultura, diguem-ne, de tot el poble, no li diguem cultura proletària, no? Però d'alguna manera es posterga aquesta definició de cultura una miqueta a la consecució de la revolució. Però més enllà d'aquesta parada final de la revolució, no? La cultura classe ja està avançant durant aquella revolució. La creació artística en aquella època, com l'escultura, la pintura, el teatre, no? Sovint els artistes es trien dels tallers i passaven d'objectes morts de contemplació, que era la crítica principal que feien els revolucionaris, i passaven de ser objectes morts de contemplació a creacions vives obertes a la participació de la gent. La idea era inserir l'art o la seva creació, l'art i la seva creació, en la vida quotidiana. D'alguna manera es volia vincular la socialització dels mitjans de producció
amb la socialització de la creació cultural. En aquest sentit, bueno, també hi ha un altre fragment que a mi, bueno, també conta una miqueta amb el que has comentat, no? De com els mecanismes de la indústria del cinema eviten que cert tipus de cinema puguin entrar al circuit, no? I són, per a mi, són aquest tipus de barreres que imposa el capitalisme, en aquest cas la indústria cinematogràfica, no? A la lliure creació, a la independència de l'autor. Jo crec que hi ha un art o un cinema totalment lliure i dependent, no? Sota el capitalisme, per a mi no és possible, perquè el mateix capitalisme l'encorseta en uns paràmetres determinats, no? En aquest sentit, en aquells anys ja ho veien els revolucionaris, i Trotsky va firmar un manifest junt amb André Breton, que és el fundador del surrealisme, el manifest per un art revolucionari dependent, que deia: què volem? Volem la independència de l'art per a la revolució. La revolució per a la independència de l'art. Bueno, expressa aquesta necessitat mútua, no? De que la revolució necessita un art independent, però també l'art independent necessita una revolució per a acabar amb tot allò que la societat capitalista li està oprimint, no? Llavors, jo crec que ara tornant una mica a maig de 68 i avui en dia, jo crec que si de moment, és el que deia abans, sí que hi ha un cinema que ens pot inspirar, que no només és dir allò que diu la ideologia dominant, però que no ens bastarà només en que hi hagi una crisi molt gran per a que surti un cinema realment crític, realment revolucionari, sinó que també necessitarem d'un moviment de masses i revolucionari per a trencar els molles que encotillen la creació cinematogràfica o artística o cultural en general. Abans de passar al debat, passarem al full de contactes per si voleu rebre més informació sobre activitats que fem com en Lluita i sobre publicacions que fem. I bé, com les jornades són autogestionades, per tenir aquí alguns ponents dels que tenim i per provar la preparació de les jornades, passarem també un pot de col·lecta per qui vulgui donar la voluntat. Bé, i sobre el debat podríem reprendre la pregunta que s'ha fet al principi sobre la relació de la crisi financera amb el cinema. També s'han plantejat temes com la ideologia del cinema i si la cultura i l'art s'està convertint en una indústria i hauria de ser una forma d'expressió. Així que quan vulgueu podeu demanar torn i s'iniciarà el debat, que durarà uns 30 minuts i després els ponents faran les conclusions i contestaran a les preguntes que se'ls hagi fet. Però no seria les preguntes al final de tot? Sí. Vale. Vale. Bueno, si sí, el debat... comanda... Bueno, sí. Sí, sí. I primer volia fer una pregunta també. Si el tema no sé si heu vist el documental aquest, el Seisgeist, no? Aquest, o sigui, en principi va contra l'alternatiu, aquest documental, no? Però parla dels orígens de la crisi, que tot ha estat una conspiració, en el fons és la conspiranoia, que és el documental de moltes hores, i segueix totalment el relat que tu deies, no? El capitalisme no funciona perquè hi ha alguns malvats que van fer una manipulació de les històries, no? I si m'ha posat d'acord, fot la resta de la gent, no? I si canviem aquests, doncs ho podem canviar, no? D'alguna manera, i diguem que això està influint a molta gent, moltíssima gent, col·legues que comencen a interessar-se per política i tal, i no, és la mirada de ser què, és allà ho explica tot. I potser parlar una mica més, però jo no sé exactament qui fa aquest documental. Després, clar, jo no vaig gaire al cinema, bastant car, i en canvi ara sí que estic mirant la tele i miro molts programes d'aquests canals Energy i Explora, que potser és una mica friqui, però allà sí que s'està platant, o sigui, s'està
explicant-nos, veient una mica la crisi, a la gent, perquè hi ha programes que es diuen embargos a lo bestia, llavors hi ha penya que el fot casa, fora de casa patada, o li treuen el cotxe patades i tal, hi ha empenyes a lo bestia, que és un altre que la gent va a Detroit, el lloc que la gent és pobra i tots són negres i es tracten fatal a la botiga on van allà a empenyar les coses, no? I van allà perquè no tenen diners i s'han de vendre allò de les barracades de la gàbia, la planta no sé què. I hi ha un altre que diu los cazadores del pantano, també hi ha molts programes d'aquests, molts. No, que són gent pobra que s'ha anat a viure a los pantanos i a la temporada de cacera del cocodril, doncs fan diners que s'han anat al cocodril i diuen, mira, o sigui, molt pobres, no? I són el white trash, els negres i tal, i aquest tema sí que, diguem, a la tele, tot i que es veu com una cosa més com un documental de gent exòtica, no? Com si fos un zoo, sí que estan reflexant potser en alguna manera més les conseqüències de la crisi a la tele que en el cinema, no? I no sé si això, clar, també una pregunta, si es pot considerar cinema, és tele, és un programa, o quina anàlisi en feu una mica d'aquests programes, perquè són hores i hores i hores d'aquests programes i cada dia en fan nous, no? I un altre és de gent que ha perdut la casa, llavors hi ha subhastes a les trasters, no? I la gent va a comprar el resultat de que la gent està fora. Clar, la gent que l'ha fet fora de casa no surt, però sí que surten les coses que han perdut quan les han fet fora de casa, no? I clar, totes aquestes coses que estan com camudes aquí, quina anàlisi en feu que hi hagi tants programes de subhastes, de la gent que es guanya la vida recollint basura, no? Perquè hi ha també programes de gent que va buscant coses antigues i després les rebent i els trapers de tota la vida. I això, doncs, posem... No sé quina anàlisi en feu d'això, perquè clar, són moltes hores de tele, amb moltes cadenes que són, que es veuen tot el món. Quina anàlisi en feu d'això? Vale, sí. Bueno, jo he parlat una mica, això també s'ha parlat, no? Bueno, en definitiva el cinema no deixa de ser una indústria que es fa per guanyar diners, no? Jo treballo per un sindicat de tècnics audiovisuals, encara que no soc tècnic, i bueno, quan treballes i veus el que hi ha dins, primer, dir que, per si algun dia algú us ho pregunta, no? Però sàpiga, no? Tota la quantitat de feina molt precària, no? Perquè molts cops el cinema està vist com una cosa que és una alfombra vermella, on els actius i els actors són molt guais, i el director i no sé què, els Oscars, els Gaudí i tot això, i els Goya, però la realitat és que en el sector, per tot l'estat espanyol, la gent que treballa en el cinema té unes feines bastant precàries i cada cop més, no? Llavors, simplement, i això, no? Que darrere cada pel·lícula hi ha molt de treball acumulat en condicions no molt bones, no? No només les pel·lícules, sinó els anuncis i totes aquestes coses. Per exemple, un anunci que es va fer no fa gaire a Madrid, que sortia de Charlize Theron, sobre, crec que era la primavera, el Corte Inglés, o Moda Invierno, no recordo un d'aquests, doncs van treballar 40 hores seguides, no? Això, 40 hores seguides, estem parlant de l'estat espanyol a Madrid al segle XXI, no? Estem parlant de les plantacions del sud dels Estats Units amb l'esclavisme, però quasi ni aquesta intenció. Dit això, una altra cosa, per exemple, és aquesta contradicció per exemple, el Ken Loach deia moltes vegades també que li preguntaven com és que li deixaven fer aquest tipus de pel·lícules, però, bueno, tant d'esquerres o Tierra Libertad i aquestes coses, no? I ell contestava perquè, bueno, amb tal que fessin diners les pel·lícules, els productors els era igual, no? I una mica és això, perquè l'altre dia precisament em vaig enterar que un dels productors que va produir Tierra Libertad resulta que és fill d'un jeque àrabe i es dedica a això, no? Una mica per hobby es dedica a produir aquest tipus de pel·lícules, no? Vull dir que en definitiva a vegades també això, una mica també, no sé qui ho deia de vosaltres, que el cinema reflecteix una mica les il·lusions que té la gent, ha de buscar un cert públic en un cert moment. Jo crec que això també s'ha de tenir en compte. I per últim una pregunta, bueno, jo sé que en Lluís sí que l'ha vist, però no sé si el Miguel veu gaire sèries o no, però una mica també aquesta sèrie que m'agrada molt, una mica es diu Black Mirror, no? que presenta, també presenta un futur en general bastant xungo i bueno, és molt interessant. Jo crec que
dels èxits d'aquesta sèrie és que precisament presenta un futur que no és molt llunyà. Un futur bastant possible, no sé si heu vist algun capítol, però, bueno, o sigui, jo des de que veig la sèrie només trobo que expressions de Black Mirror per tot arreu. Quan vaig veure el Rajoy fent la conferència de premsa a través de la pantalla d'aquella, vaig recordar d'un capítol de Black Mirror on hi ha un candidat que no és una persona sinó que és un bitxo que surt en una televisió. I bueno, com aquesta es podria dir més una foto de Martubar, més coses d'aquest tipus, no? Però no sé, m'agradaria molt de l'opinitat sobre aquesta sèrie que trobo que connecta molt bé amb la realitat, amb la realitat, amb un futur bastant plausible. Hi ha alguna persona que vulgui dir? Clar, respecte a les pel·lícules de ciència-ficció que has parlat, de Cosmopolis i l'altra que no recordo el nom, però bueno. In Time? In Time? Sí, aquesta de Cida del Temps. Sí, In Time. Aquestes pel·lícules que podrien haver sigut interessants, a part que és veritat que hi ha una vista que em sembla important, totes queden com diluït. A mi el que veig, que són pel·lícules que les ha vist molta gent, però més que res per la tendència d'actors, molt comercials, que l'únic que fan és amagar el missatge de que podria arribar la gent, però que no acaba d'arribar, perquè la gent només va veure aquestes pel·lícules per la presència, no hi ha cap passió d'aquests actors. Llavors, una mica la importància del mal d'aquestes figures, aquest món de Hollywood, no? De la fama, dels directors també, que la fama fa més, a més que les pel·lícules en si. Bueno, estic una mica malament, però bueno. I també que dins del cinema comercial, el que és el cinema independent, crea una espècie de relació de retroalimentació, no? Perquè és el mateix públic el que va veure que tot és aquest cinema independent, però només per la presència d'un director, la presència d'un actor, i no per la idea en si. Una mica per la... Bé, alguna votació més? Alguna pregunta? Bueno, volia comentar que, bueno, que totes les que estava comentant, que és interessant. Clar, des d'un punt de vista, no sé, tant com estem veient, com estem en la crisi, no?, i totes les coses que estem succeint, serien molt il·lusos tots plegats, jo suposo que tots estem d'acord, de que realment, o sigui, des de Hollywood, a les grans indústries europees, nord-americanes, al cinema, ells canviaran el seu punt de vista, o sigui, esperar que ells facin el pas primer perquè nosaltres després, o la gent, la comunitat, que som tots nosaltres, entenguem més coses de la crisi d'una manera o d'una altra, no? Des d'un altre punt de vista diferent que és el que està comentant Miguel. Jo entenc que és com pretendre, és tan il·lus com pretendre que des de la Casa Blanca faran polítiques diferents i que canviaran el món, és absurd, hem de ser nosaltres. Per tant, jo sí que faria una clara diferenciació entre el que és la indústria del cinema, en aquest cas, com el que estava comentant nosaltres, com una indústria, òbviament, el que busquen és el màxim benefici i totes aquestes coses, doncs un negoci i, per tant, deixem-ho com és. O sigui, està clar que ja no hi ha una ideologia dominant i un tipus d'idees que, bueno, que s'han de posar sempre en quarantena degut a aquest fet fonamental que és que generen benefici i que darrere tenen, bueno, una classe dominant absolutament clara i que bueno, un missatge molt, molt clar i que és la banalització de... Jo crec que, per exemple, el punt de vista que comentava i aquests programes de televisió, tot i que és veritat que reflexen una realitat, en aquest cas de Nord-Amèrica, jo crec que ho fan des d'un punt de vista molt... amb un cert punt de morbositat, inclús d'hipocresia, no? Perquè realment el que busquen és beneficiar-se del perjudici o de la... No? I no es plantegen, bueno, no hi ha cap debat. I en totes aquestes pel·lícules, és que realment el que fan és generar controvèrsia, un cert debat, com Margin Call o en Sant Joc, no? que sí, que poden posar dit a l'ull, perquè des d'un punt de vista revolucionari no donen res. O sigui, no, tu, des de l'espectador et donen un marge molt de passivitat, de dir, bueno, les coses són així, aquest és el director de Lehman Brothers i aquest va fer això i tal, però ja està, aquest és el sistema, hem posat el dit a la llaga, però ja està. Les coses són així, tu no pots fer res i vale, s'ha de canviar de nom. I a més, posa molta èmfasi en els noms propis, no? Que això també és
que és el que dèieu, comentàveu vosaltres, la individualització, no? De les coses, no? Vull dir, la culpa és que el director d'aquest que té aquest nom és el que va fer, es va equivocar per tenir ni idea de com portar un banc i tal, però a nivell col·lectiu no hi ha res. Per tant, el que sí que jo entenc que per una banda, la indústria del cinema no ha reflexat bé la crisi capitalista o la crisi econòmica, sí que entenc que des de baix es van fer, gràcies també a tot internet, que gràcies també a que cada cop amb més recursos es poden fer més coses, jo sí que tinc una certa esperança, o no esperança, inclús crec que des de pel·lícules de cost zero, de molt poc, molt underground, independents, sí que realment es poden llançar missatges polítics claríssims i que no les passaran segurament a Laurent Horta o als Verdi, però que és igual, perquè crec que el futur del cinema, com a sales d'exhibició, està esgotat, igual que el sistema. No? Llavors, l'única reflexió que hauria de dir és que no canviem, que les sales de cinema ens faran canviar o ens faran... O sigui, les sales de cinema no crearan activistes polítics, és l'únic que hauria de dir. Vale, tenim un altre torn. No, volia preguntar com altre tema, el tema de formats i democràcia, no? Perquè, bueno, si el cinema una mica és com, o sigui, una mica la idea que hi havia de l'art, no? El segle XIX, com un individual, l'artista romàntic, no? Original, una persona i tal, que jo crec que canvia, o sigui, el cinema es converteix en una cosa col·lectiva, no? La producció col·lectiva, i canvia una mica, jo crec, la visió, no? Aquesta poeta, del pintor, sol, no? Inspirant, no sé què, no? I també canvia una mica la democratització de l'art en un sentit, no? És a dir, que la cosa massifica, no? I ja, també porta una sèrie de transformacions, però canvia, no? Llavors, jo també, una mica, parlant d'ara, no? De, molta gent argumenta el tema de les noves tecnologies, de l'accessibilitat a les càmeres digitals, no? El fet de que, bueno, necessitis no sé quanta pasta per llogar uns rotllos de pel·lícula, doncs democratitza fins a un cert punt, no? el format audiovisual, no? I això té conseqüències, òbviament, a nivell, diguem, bueno, tècnic o artístic, com ho vulguis dir, però també a nivell polític, no? D'alguna manera, vull dir, el fet de, bueno, doncs no sé, no? La profusió de les redes socials i tal, però que això significa, doncs, a l'hora de generar discurs i de crear un discurs alternatiu a la sala de cinema, que és evidentment controlada per qui té els mitjans de producció, no? I llavors, bé, de fet un dia estàvem a casa amb uns col·legues i fèiem conya perquè no volia posar una, estàvem així, posa alguna cosa, volia posar una pel·li, o no, posa aquí, és molt divertit, posa aquest altre, tal, que deia, bueno, més de 2 minuts és autoritari, més de 5 minuts és dictadura, no? Vull dir, aquest rotllo tan fraccionat, no?, que tenim, que, diguem, va vinculat amb el tema aquest de la democratització de la producció de coses audiovisuals, però també tenim un problema a l'hora de generar discursos una mica avançats. Curs, no sé, en un sentit també entra molt bé amb la manera de fer el sistema, de crear missatges molt seccionats i a nosaltres ens agafa una mica contra pèl, no? Per tema d'art, fins a un moment. I l'altra cosa que volia dir és que volia parlar amb el Pablo, que és un marit que està aquí, a veure, és informàtic, i parlava molt del tema dels videojocs aquests de mòbil, no? Que són molt més senzillers, que no són els grans videojocs que són com grans produccions de Hollywood en el cinema, però no? El típic de, bueno, de les consoles, no? Sinó que són jocs molt senzillets i que hi ha molta política a dintre, no? Llavors m'ensenyava un que, no sé, que fa videojocs d'aquests, que polítics, no? Polítics des de l'esquerra, doncs que va ser un videojoc que era sobre el mòbil, que era sobre com se faria aquest mòbil, no? Llavors sortien, doncs, la seu d'Apple, i llavors treballadors que es tiraven, no? Que suïcidaven, que la Xina és un dels seus presidents tal, i llavors havia sentat una gran xorradeta, no? De Jocs Més, però ell estava explicant, bueno, el fetichisme de la mercaderia, en el fons, no? Del mòbil que tens a les mans, de l'ús sur, l'explotació de l'Ita. O, em sembla que quan va haver l'invasió de Líbia, hi havia un joc també que era ara el dictador, ara, no? I el sistema també estava aprofitant molt d'això. Llavors, bueno, una mica, bueno, no sé, és una pregunta que us sembla això, no? Que si pot ser una mica així com a principi de la seva vida, el cinema va ser com l'art, la propaganda de masses, si això pot ser també, o bueno, no sé com veiem. Vale, ja veiem entre tot. Sí, jo discrepant una mica amb el que ha dit ell, de que en plan no podem ser
unes polítiques que afavoreixin un cinema un punt de vista crític. Clar, està clar que Mussolini va voler controlar els mitjans de comunicació, Franco també amb el Nodó i tot plegat, o sigui que en certa manera se sap que això, que el cinema és una mica allò aquí del poble i per tant censurem X pel·lícules o no subvencionem X projectes i en canvi sí uns altres. No? Vull dir, però, si no esperem que les grans multinacionals canviaran, però sí que exigim que això que s'afavoreixi un determinat cinema. Seran 10 minuts per ponent, començarà el Miguel i després el Lluís. Bueno, voy a intentar así contestar un poco, son muchas intervenciones y preguntas, pero de alguna manera responder a lo que nos habéis dicho. Una de las primeras cosas que has dicho tú respecto al, para abrir el debate, era el tema de la industrialización de la cultura y de que, como veis, es el pan nuestro de cada día. En Europa, si la cultura solamente va a valer si nos va a dar dinero. Ya está. Es el neoliberalismo directo, desde el punto de vista de la cultura. Ya no es como comentábamos de Ken Loach, ¿no? Si da dinero mi película, vale. Ese es hoy en día la política. La política hoy en día, si da dinero, va hacia adelante. Claro, el problema es que da dinero. Es muy difícil, cada vez más difícil que Ken Loach vaya a dar dinero. Y respecto a la política, por ejemplo, yo recuerdo que cuando, en la época que vivía en Francia, me di cuenta de que el Estado no solamente pagaba o ayudaba, subvencionaba la producción de cine, sino también la distribución y la exhibición. Es decir, pagaba una subvención a una sala de cine para que solamente pusiera un tipo de cine. Un tipo de cine que de otra manera no se vería. Y de repente en una ciudad pequeña de 200.000 personas a lo mejor yo podía ver cine anarquista. En la sala principal de la ciudad de Grenoble yo veía directores de cine anarquistas que hacían cine. Porque había un apoyo a que esto llegara de alguna manera a la sala y se pudiera ver. Claro, podemos pensar, bueno, esto ya se ha perdido, esto en Francia dentro de poco le van a quitar la subvención también a estas salas de cine, se van a perder, pero nos va a quedar pues las nuevas tecnologías, nos va a quedar la distribución por internet, nos va a quedar, hoy en día, ¿verdad? A mí me pasa igual, el cine es muy caro, tengo que verlo en casa. Pero también pensar en la cantidad de material que hay disponible y cómo eso se puede perder. ¿De qué película nos vamos a enterar de su existencia? Simplemente enterarse de la existencia de que se ha hecho una película. Nos vamos a enterar de que se ha hecho seguro Iron Man 3. Seguro. Nos vamos a enterar de que hay un anarquista en Italia que ha visto mucho Chris Marker y mucho cine soviético y que de alguna manera está planteando cosas, ¿no? Seguramente la película la ha hecho, seguramente sea muy buena, pero a ver cómo consigues llegar tú a no solamente ya descargarte la que puede ser fácil, sino simplemente a saber que existe. Ese es también el gran problema. Parece como que, y es verdad que es muy fácil ahora coger y descargar todo Chris Marker, todo el grupo Sigaberto, todo el grupo Medvedkin, toda esta, que también te agradezco que lo hayas citado, porque claro, como has comenzado diciendo, yo parecía bastante apocalíptico en lo que he dicho, pero era todo lo contrario. Se puede y está todo eso lo podéis ver esta misma noche si queréis, pero claro, es mucho más difícil simplemente acceder al conocimiento de esto, simplemente a saber que existe, que existió un grupo en los 70 que hacía cine colectivo, de una colectivización de los medios de producción y cine de lucha, muy interesante. Y se puede, y está, y se puede descargar y esta noche lo veréis. Pero saber que existe, por todo lo que os he estado comentando, es mucho más difícil que saber que existió Gramsci o saber que existió cualquier otro pensador o cualquier novelista o cualquier... Entonces, claro, al ser tan difícil, entramos en una especie de bola, de bucle. Es muy difícil acceder a esto. Si queremos hacer un mensaje alternativo, como no conocemos esta otra forma, va a venir desde este punto de vista, desde este lenguaje. Y claro, lo que yo decía no era simplemente, bueno, el cine fatal, no veáis nada,
porque está todo corrupto. No, simplemente hay otro tipo de cine que es necesario, y aquí el compañero ha citado muchos ejemplos, que es necesario que retomemos, de alguna manera, por ejemplo, Chris Marker o Godard, que no solamente planteaban un cambio radical, sino también eran muy autocríticos. Todo su cine se basa un poco en, por ejemplo, en Mayo 68, por qué consiguió tanto, pero por qué fracasó luego, por qué ganó la derecha después de Mayo 68. Es una autocrítica constante lo que hacen estos directores. Y claro, mi idea sería también daros cuenta de lo que no sabemos de todo esto. De todo, en una conferencia de cine en crisis, todo el cine que quizá trataría la crisis de una manera necesaria para darnos herramientas de alguna manera de lucha, pero que está totalmente censurado y olvidado. Es una pequeña contradicción decir que está censurado, pero que podéis verlo esta misma noche. Pero es que esta es la censura que están ejerciendo ahora. La censura de información, de que es mucho más fácil ver un grupo de rock con letras super radicales y anarquistas, por ejemplo, libertarias, comunistas, lo que os apetezca. Mucho más fácil, porque hay un sistema que es bastante más permeable que el mundo del cine, que aunque tenemos todo eso, aunque tenemos la capacidad de por ejemplo, hacernos sesiones de cine comunista esta misma noche, lo que nos han censurado y lo que nos han cortado es simplemente saber que eso existe, saber que eso está ahí. Mucho más fácil en música, en literatura, incluso en teatro, es mucho más fácil bajar o subir a la biblioteca de LSEPS y sacar 30 libros de comunismo que intentar sacar 30 libros de comunismo y 30 DVDs de películas que vayan un poco de ese rollo, no digo ya que sean el equivalente, pero claro, eso también hay que tenerlo en cuenta. Y es mucho más complicado. Y claro, ¿qué pasa? Y para terminar, ya voy cerrando. Otro tema que me ha interesado también de lo que contabas, que de tu comienzo, de cómo todo esto, decíamos, el vehículo de ideología, cómo muchas veces, que también va un poco con lo que has comentado, de que a través de este glamour, de los actores, del director, todo eso también se está transmitiendo una ideología. No es solamente el hecho de que también es cierto, que también hay cadenas o multinacionales que están de alguna manera lanzando, utilizando sus productos culturales como herramientas ideológicas. Pero es que también hay una cosa que es casi tan grave, que es que la amplia mayoría del resto, la ideología que tiene es simplemente el mantenimiento del status quo y de así está la cosa, así te vas a quedar, no intentes cambiar nada porque, bueno, no hay otra posibilidad. Pensad que hay muy pocas obras que planteen simplemente otro estilo de vida, ¿no? Ya otro sistema que ya hemos dicho que es de iluso esperarlo, y es verdad. Pero simplemente otro estilo de vida dentro del marco propuesto, tampoco. Y un mantenimiento del status quo, que también es ideología. Y bueno, simplemente para acabar, mi conclusión sería eso, que igual que vos, que uno no se puede plantear, no nos podemos plantear siguiendo la literatura que se publicita o que aparece en El País o en los medios de comunicación. A través de esas lecturas no vamos a conseguir nunca hacer crear o tener un discurso propio y realmente útil para la lucha. De la misma manera, hay que buscar, igual que buscamos en otros lenguajes, en otras disciplinas, discursos alternativos, en el cine también existe, pero desde luego hay que buscar más. Y simplemente es esto, igual que la autocrítica de Marker o de Godard y de la gente que ha hecho cine libertario, comunista, ha sido muy interesante también, un poco de autocrítica como consumidores y de esfuerzo, que al final se pueden ver, existe este cine que trata el tema de la crisis, que ha luchado contra el capitalismo y que tiene muchísima tradición, tanta tradición como lo que tú decías, los primeros 15 años de cine soviético son
buenísimos. El ejemplo que he dado yo de la censura y tal ya es de los años 50, se me olvidó decir, los finales de los años 50, censuran a Pudovkin por todo esto, pero los primeros años, por ejemplo, están muy bien. También es un cine de más difícil acceso, y se puede conseguir, pero es más difícil acceso. Simplemente el hecho de que saber que eso existió es más difícil de que cualquier otro, que en cualquier otro medio. Y solamente pues animaros a que busquéis y a que os intereséis y a que tengáis esta curiosidad. Bueno, yo quería contestar lo que digo, bueno, lo que preguntaba Manel sobre Black Mirror, sí que la vi, sí, es una serie muy interesante. Yo creo que veo de la corriente ya del famoso de temps, ¿no? De tan literaria como artística de distopías, ¿no? Que consisteixen básicamente en agafar trets que ya existen en la sociedad actual, ¿no? Y exagerarlo al máximo, ¿no? Si trobes, per exemple, el segon capítol de la nostra vida, que està als 2.0 i que es podria reconstruir la nostra personalitat a partir dels mitjans que deixem a les xarxes, no? Si estiguem fins al màxim, pues podríem arribar a ressuscitar la personalitat de Chávez, per exemple. No? Després, l'ús de la financiació pública, no? Jo crec que almenys en el sector del cinema està molt denigrat, no? Jo crec que molta gent o molts creadors veuen la financiació pública és igual a perdre independència, no? I financiació privada és autonomia i independència, no? No és ben bé així ni en un cas ni en un altre. A vegades financiació pública sí que té en cotilla una mica, però això també passa amb la financiació privada. Segons qui te financi, igual no pots dir, segons quines coses, no? Després, sobre el tema de la democratització del cinema, estic totalment d'acord que ara mateix hi ha infinitat d'eines que permeten que gent que abans no podia fer cinema ara ho pogués fer, no? I això dona molta riquesa a el que podria ser el cinema, el panorama del cinema, no? El que passa, bueno, i també vies de distribució per arribar a la gent, eh? Això també és molt, molt important. Abans també hi havia videocàmeres de mà que podries fer la teva pel·li i tal, però no existien, diu que la connexió banda ampla per a pujar la pel·lícula a YouTube o gent amb banda ampla per a veure a casa seva, no? Era més complicat, s'havia de fer un CD i aquest tipus de coses. Ara, amb totes aquestes noves tecnologies, és molt més fàcil, no? Abans també ho comentava amb el Miguel, no? Sobre el tema de que, home, ara pots arribar a fer una sèrie, una pel·lícula i tenir cert èxit a internet, no? I em comentava també que per tenir cert èxit com sèries com Malviviendo, no? O Cálico Electrónico, no? Pues, també s'havia de tenir certa, no, cert suport, no, cert diners que havies de posar en tal o qual lloc, no, per poder tenir certa ressò, no? Jo això no ho sabia. Però jo crec que també hi ha, malgrat tota aquesta, diguem, grans possibilitats de crear cinema al marge de l'establishment, no, també hi ha limitacions, no? Una de les limitacions és el que ens posa el capitalisme, no? Les relacions de producció, bàsicament la propietat privada, no? Ara mateix, no, hi ha tecnologia per a que si s'estrena Juego de Tronos als Estats Units el diumenge, el dilluns veure-ho tranquil·lament, violant la propietat privada. Però, clar, i si fan com un mega upload, no? I se'l carreguen, no? Pues estan tallant, no, aquestes possibilitats que ofereix la tecnologia per unes relacions de producció, que és la propietat privada, no? De lo que es crea. Després ja, jo crec que també hi ha un altre límit. Jo, bueno, jo crec que, a veure, el que comentava Miguel, no, de que veiem pel·lícules aquestes dels anys 60, anys 70, pel·lícules vanguardistes, pel·lícules dels anys 20, no? Jo us animo també, el que passa és que també el cinema que hem estat veient ens ha construït també una forma de veure el cinema, uns codis i un llenguatge determinat, no? Llavors ens costa més veure un cinema que sigui, diguem-ne, que tingui uns codis diferents, un llenguatge diferent, no? Aquest és un altre límit que està dins de nosaltres que, contra el que hem de lluitar, no? No dic que l'únic cinema crític sigui aquest que té una forma supervanguardista i tal, superdiferent, no? Abans hem comentat con Lodge, no? Que també fa un cinema molt interessant, no sé, cinema espanyol com Los Lunes al Sol, no? Aquests tipus de vídeos també són molt interessants, no? I no cal estar fet en un llenguatge més
diguem-ne, més de la gent normal i corrent. Però després, també, si volem veure un altre tipus de cinema més creat, entre cometes, diferent del que hi ha i que tracta en temes diferents, de formes diferents, a vegades també hem de lluitar contra allò que el capitalisme ens ha estat inculcant. No? Jo, el que deia abans, una veritable llibertat creativa, tant des que creen com des que podem crear, com des que reben la creació, no? Jo crec que el capitalisme ens posa moltes traves. No? Com diem, el capitalisme no funciona, tampoc funciona per fer art ni cinema, i que necessitem construir una alternativa. Doncs moltes gràcies per col·laborar amb les jornades, Lluís i Miguel, i moltes gràcies a vosaltres per assistir, a esteu participat al debat. I recordar que ara a les 12 hi ha la xerrada de Gigi Ibrahim i Neus Roca sobre dones i feminisme, l'exemple de la revolució en Sara. I després hi ha el dinar popular a la plaça del Diamant i per la tarda. En realitat, sí, és una gran estafa ciutadana portada a terme de manera sistemàtica. Hem de ser totes a societat, perquè és un dret que hem d'exigir que s'està mos doni, i perquè no hem de voler que les dones se quedin a la llar.